Señoras, señores, muy buenos días. Nos encontramos en el Ayuntamiento, en la Plaza Mayor de Gandía, para retransmitir en directo por Tele7 Safor el encuentro, ese encuentro tan esperado, tan ansiado por todos los que de una manera u otra vivimos intensísimamente la Semana Santa. La plaza ya empieza a verse llena de gente, una gente que tiene ganas. En un día triste podríamos denominarlo, en un día alegre también podríamos denominarlo, como es el domingo de Pascua, el domingo de Resurrección. Pasamos ya a conocer a los invitados que hoy nos ayudarán a retransmitir este interesantísimo acto. Tenemos a Josep Ferran Tarrasó, vicehermano mayor de la Hermandad de Lecce Homo. Josep, bon dia, moltíssimes gràcies. Bon dia, molt de gust d'estar ací. I també, com no, Àngel Rosselló, de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Àngels, bon dia, moltíssimes Hola, gràcies. Bon dia. Bueno, hem dit, Josep, en principi un dia alegre, un dia feliç i un dia trist a la vegada, trist perquè s'acaba la Setmana Santa i alegria per veure la resurrecció del nostre Senyor. Efectivament, trist perquè s'acaba la Setmana Santa, però des de nit a les 12 ja estem en resurrecció i per tant és alegre. Bueno, un dia que sempre viurem intensament és que seguim la Setmana Santa, Àngels, i que, bueno, que la gent ja, a falta de mitja horeta escassa per a que doni inici aquest encontre, ja està omplint la plaça Major. Sí, realment hem tingut molta sort avui també, Lluís, un dia esplèndid, i com ja vegem, ja n'hi ha gent que està posant-se ací baix de la plaça Major en els primers llocs per a veure en directe i en primera línia l'encontre. Sempre hem dit, Josep, que la Setmana Santa de Gandia té moltes peculiaritats, però jo penso que enguany ha sigut algo diferent. Dins de la tradició han hi hagut moltes novetats que ens l'han fet viure d'una manera distinta, diferent. Per exemple, la incorporació de la Policia Nacional en un dels passos. Sempre hi ha alguna novetat que atrau cada vegada més a la gent. A veure, dir la Setmana Santa, evidentment, no es pot dir que s'innova totalment, perquè és la celebració de la passió i mort de Jesús, però sempre hi ha algun detall per part d'alguna germandat que millora els seus desfiles processionals o millora els seus actes dins de lo que ells fan. I aquests detalls fan que la nostra Setmana Santa agarre més esplendor i mosisca les coses millor. Perquè en aquest cas, Àngels, la valoració pensa que de deu cap amunt, el temps, la gent, jo crec que en la vida he vist tantíssima gent en el Sant Enterro, ha sigut tot un èxit, i després parlarem de la tasca, de la feina que hi ha darrere de tot això. Sí, realment ha sigut una Setmana Santa amb moltíssima participació, de les que estàvem comentant en la Junta Directiva també, de les que més participació recorda tot el món. El divendres sant va ser increïble la quantitat de gent que n'hi havia mirant la processó i processonant. Hem de tindre en compte que va durar més de 4 hores la processó, exactament la retransmissió que vau fer des de Tele7 dura 4 hores i 40 minuts de gent passant de moltíssims cofrades, i després el que vam poder veure per els carrers va ser pues, això, moltíssima gent, dos, tres files de cadires, moltíssima gent de peu. Calculem que més de 10.000 persones estaven mirant la processó. 10.000 persones, Josep, que tenien que incrementar-la perquè la quantitat enorme de gent que ens ha dit hem vist el Sant Enterro per la televisió, això quasi multiplica per dos o per tres inclús la gent que estava en directe. L'augment, si comptem els televidents, és evidentment molt superior a el que comptem en el carrer. Com ja heu dit, a banda de les cadires que la Junta Major posa, hi havia dos o tres files darrere. Pues si a això li afegim el que és la gent que està en casa veient, pues estupendo. De tot vos tinc que dir que després de la retransmissió, durant tot el dia ahir, gent que estava dient que es va encantar el que vam estar fent. Gràcies per almenys a la Tele7. Això implica, Àngels, una tasca importantíssima, ja no sols per part de la Junta Major de Germanats de la Setmana Santa, sinó de tota aquesta gent que està al voltant de que tot isca a la perfecció i a fer que es aconsegueix. Sí, evidentment, cada germandat es preocupa de que tots els seus actes al llarg de la setmana i especialment el divendres sant, pues tot estiga perfecte, tot coordinat, tot assajat, i clar, per part de la Junta Major n'hi ha una gran tasca de coordinació de tot.
una coordinació que és, d'una manera o altra, Josep, clau per a que tot es desenvolupi conforme es vol fer. Qualsevol entitat que organitza algun esdeveniment, evidentment, ha de tindre-ho tot programat, coordinat i ajustat fins al mil·límetre, perquè si no, a vegades... De totes formes, a vegades s'està coordinat i és alguna cosa que se mos ha despistat o s'ha despistat i bé, però bueno, això són fallos de lo que diguem el directe. I en especial, podríem fer menció, si apareix, Àngels, Josep, a aquesta gent que moltes vegades no la veiem, però sí que està. Estem parlant de la Creu Roja, estem parlant de Protecció Civil, estem parlant de la Policia Nacional. Una tasca sorda, quasi muda, però que és imprescindible per a que tot isca conforme toca. Evidentment, com ja vam citar ahir, després ahir, en la retransmissió del Sant Enterrament, que hi ha gent darrere. En les imatges primeres que la tele ens oferia, veiem un grup de gent de Creu Roja allí. Per cert, no sols això, està Seguretat Ciutadana, Policia Local, Protecció Civil, és imprescindible que estiguen ahí, si no, en qualsevol percans no podríem acudir. Conseqüentment, la coordinació perfecta en el més ampli sentit de la paraula en tots els aspectes. Sí, perquè a més tenim que tindre en compte que tenim molts actes al llarg de tota la setmana i realment tenen que estar pendents, que uns van, s'han de complir tots els horaris, s'ha de tindre en compte per on han de passar, el tema dels itineraris és fonamental per a que no tinguem cap incident i hem tingut la gran sort esta Setmana Santa que no ha hagut ningú incident, ha sigut tot conforme estava previst i realment la gent està gaudint de les seues processons sense cap de problema. Com he dit abans, n'hi ha que hagut que coordinar. Evidentment, així n'hi ha que agrair a la policia local, que és la que coordina totes aquestes coses exteriors, Creu Roja, Protecció Civil, ell és la que coordina, igual que en itineraris. Quan se li passa des de Junta Major totes les processons o itineraris que anem a fer, ells són els encarregats de coordinar que tot vagi bé. Perquè en aquest cas, Sánchez, la gent veu el que veu, no? Que tot va perfecte, que la provisió transcurri sense cap de paró més llarg del que toca, però ahir darrere és el que diguem, hi ha moltíssima gent preocupada, però que no es fa d'un dia a l'altre, estem parlant de mesos de faena, de moltíssimes reunions, de moltíssima coordinació i sobretot d'un esforç per a que el final sigui el que tots volem. Sí, donem fe d'això, moltíssimes reunions i molta planificació. I la realitat és que som un grup de treball que estem prou coordinats, molt coordinats, i això jo intervendria per dir una cosa. Àngel és molt discreta, però n'hi ha un grup també de gent que a lo millor la gent es veu com a... Mira, són de la... No, són la Junta Directiva de Junta Major, tots els components d'aquesta Junta que estan en cada moment d'una eixida d'una processó, en tots els llocs, intentant que solventar qualsevol incident i, si no, estan allà fora com persones en el silenci. Sí, el que volia acabar de dir és que el resultat es veu, no? Perquè si està tot ben coordinat i ben planificat, realment al final sí que eixen bé les coses, llevat d'algun imprevist que pugui sorgir. I ahir també tenim un grup de voluntaris que també fan una tasca, a més, en una educació exquisita, que quan hi ha moltíssima gent, hi ha tanta multitud, de quan en quan sempre pot hi haver algun exaltant, no? Aquesta gent sempre en una educació exquisita fa que les coses transcorrisquen amb tota la tranquil·litat i tota la normalitat del món, que pareix fàcil però que no ho és. Sí, doncs ahir tenim a molta gent que està ajudant i recolzant a que tot isca bé. Parlem, si apareix, Josep, de l'acte el dia d'avui. Conta'm-nos un poc, quina és la Verge que ve, quin és el Cristo que ve, perquè molta gent, a lo millor, veu el colorit, veu l'explosió final d'alegria, però no sap exactament què és el que ocorre. Bé, ahir n'hi ha... Evidentment, el dia d'avui és el dia de la resurrecció. El Crist ressuscitat, que és la imatge titular del que és la Junta Major de Germandats, és la que ens representa a totes les 18 germandats, i a continuació va a trobar-se, d'ací una estoneta ho veurem en pantalla, va a trobar-se en sa mare, en aquest cas representada per la Verge de la Soledat.
agrair també a la Germandat de la Soledat el que disposen o deixen la imatge per a fer aquest encontre. I un dels moments més emotius, Àngels, és quan canvia la capa, una capa de dol a una capa d'alegria o un mant. Sí, la Verge de la Soledat, quan arriba i es troba amb el seu fill, pues canvia. Se li cau la capa negra que porta i queda al descobert una capa de color blau amb estrelles que van estrenar fa pocs anys, la Verge de la Soledat, i que fa que siga tot amb molta alegria. Esta capa la van fer, crec que fa 3 anys, i té la peculiaritat de que dins de la capa, entre el vellut, el terciopelo que porta, i el forro, pues porta el nom de tots els cofrades de la Verge de la Soledat que estaven en aquest moment d'alta en la Germandat. Si us pareix bé, anem a fer un poc de referència al que fa referència, repetisc, a la Verge de la Soledat, que es va refundar en l'any 52. Ja ha plogut, Josep, i bueno, és una imatge realment que posa els pèls de punta. Ha plogut molt, des de luego, com ja vam comentar el divendres sant, en la processó de Sant Andreu, és en la dècada de 50 quan comença a tornar a posar en marxa la Setmana Santa de Gandia, que estava desapareguda des de la Contesa Civil. I és en l'any 52 quan un grup de germandats es decideixen, per supost va ser l'any 51 el sepulcre el que va iniciar el eixir en Setmana Santa, inicien la Setmana Santa en Gandia de nou. En aquest cas, el grup escultòric de l'any 52, de la imatge de vestir de la Verge, que tenien que clarificar també moltes vegades que és una imatge de vestir, Àngels, o una imatge nua, no? Per dir-ho sí, d'alguna manera. Sí, no, tenim així dos tipus d'imatge, bàsicament, el que són els grups escultòrics, que són les imatges tallades en fusta, majorment les que tenim així a Gandia totes són de fusta, i després tenim unes quantes que són de vestir, com tu bé dius. Les Mares de Déus que tenim, algunes són de fusta i altres no, la de la Soledat, la de la Dolorosa, aquestes són de vestir, vol dir que tenen esculpit el cap, les mans, els peus, i que el que és per dins, algunes tenen una estructura i altres pues ja sí que tenen el cos no ben tallat, però sí una forma de cos humà. Continuem coneguent un poc més el que fa referència a la Verge de la Soledat, com hem dit, el grup escultòric de l'any 52. Una imatge de vestit de la Verge, obra d'Antoni San Juan Villalba, i el Trono Anda de Ramon Granell de 1954. El que tenim clar, Josep, és que bueno, la imatgineria que tenim així a la nostra ciutat és espectacular. Res que envejar a la de Valladolid o Andalusia. Evidentment, les zones que acabes de citar, el centre d'Espanya, la zona andalusa, la tradició de la Setmana Santa data de molt antic, però allí, clar, són els grans escultors, Gregorio Fernández, Pedro Mena, són gent de l'època de l'edat mitjana endavant que esculpixen i són en la que molts artistes posteriors s'han basat les seues obres. Però jo, que conec quasi tota la imatgineria de la Setmana Santa de Gandia, que és des de l'època dels 50 per quasi, tenim grans escultors en la comunitat valenciana, grans escultors valencians, inclús avui en dia n'hi ha. I sobretot longevos, perquè tenim alguns que han tallat imatges a partir de 80-85 anys. Sí, i l'altre dia van tindre, per exemple, el dia de la presentació del Passio, que va dedicat en part als escultors vius que tenim ací a Gandia. Teníem a don José Rausell, teníem també a José Miguel Casany, i estos escultors pues, han fet diverses tant de les Tronos Anda com de les figures que van damunt, i inclús, per exemple, don Miguel Ángel Casany, el nostre Crist de la Santa Faz, el va esculpir, ja tenia 80, més de 80 anys. I anem a parlar ara un poc de lo que moltes vegades passa desapercebut, però hi hauria que fixar-se també, que és l'estandard. En aquest cas, és en terciopelo blau marino, bordat íntegrament amb fil de plata fina. I en l'anvers apareix l'escut dels jesuïtes de la Germandat i el de Gandia. El tema central és una fotografia de la Verge, obra del fotògraf gandiense Salva Gregori. I el revers té un bordat en grans dimensions de l'escut de la Germandat. Des de luego, si una persona volguera passar un dia íntegro, Josep, mirant el que és l'estandard, el que és el Trono Anda, el que és la figura, trobaria detalls inimaginables.
Acabes de descriure l'estandard de la Germandat de la Soledat, per matisar un poquet, però evidentment, si ens dedicàrem a fer un estudi de tots els estandards que té les Germandats, sempre trobarem alguna peculiaritat que representa alguna cosa. Començant pel de la Junta Major, que estava per una creu en el llençol damunt, però que si l'observarem baix, tenim unes torres, com si fos el que representa la ciutat, és l'escut de la ciutat, que imagina que se representa per el castell de Bairén, que són les torres de la ciutat. Però si analitzarem altres estàndards, trobaríem sempre algun detall que ens identifica alguna cosa de la ciutat. Bueno, jo vaig a citar, per exemple, l'estandard de l'Ecce Homo, només per una curiositat. Té unes zones baix que ens estem preguntant què representava, perquè evidentment quan es va dissenyar el circuit dels anys 50, i jo no he aconseguit veure alguna persona que m'ho diga, però la suposició que pot ser és que, com estem en zona marítima, representar les zones de la platja. Si així anarem estandard per estandard, sempre trobaríem alguna peculiaritat en cada un d'ells. La veritat és que, bueno, és el que diem, no? Fixant-se un poquitiu en tot això, no pararíem. Tindríem anys i anys de meravelles, no? En estandards, en Trono Sant, etcètera, etcètera. Sí, simplement dir que has nomenat que el trono de la Verge de la Soledat data també dels anys 50, però el que van veure ahir ja és un honor, o és el van remodelar, l'han fet molt modern, el van beneir el diumenge passat en el Palau, on està la Verge de la Soledat, i ahir el van veure processionar per primera vegada. És un trono que l'han remodelat, continua a tindre tots els ciris davant de la Mare de Déu, però està molt a l'aire, s'ha quedat molt modern. El trono, segons la persona que l'ha dissenyat, representa la sobrietat, és a dir, el claustre, diguem unes arcaes, doncs és el claustre, la sobrietat dels claustres monàstics. Bueno, són idees, i a més dissenyat per un escultor de Gandia, Ricardo Rico. Bueno, continuem coneguent i ara entrarem, si vos pareix, en la part, diguem, anecdòtica, un poc de història, perquè l'origen de la Germandat es remunta aproximadament a 1870, data en què, segons publicacions locals, ja existia una cofradia de la Verge de la Soledat i que, segons pareix, va eixir del taller de Salcillo. I ara entrem, Josep, en les anècdotes o en les curiositats, no? En eixa època s'aglutinaven entorn al pas el gremi dels sangradors, és a dir, al que perteneixien els peluquers, els barbers, els sangradors, els cirurgians o els que entonces es diuen sacamuelas. Eixe gremi concretament crec que és el que representa o el que agrupava la Germandat de la Dolorosa, si no recorde mal. I com això està, pues, el gremi dels fusters, que és la germandat del Natzaré. Àngels, tu la Santa Faz... Les nostres són els botiguers de teles. L'Ecce Homo, en un principi, en la meitat de la dècada del segle XIX, era arts i oficis, perquè la germandat estava en les escoles pies, universitat, col·legi, tal, però posteriorment, quan es refunda, en l'any 52, passen a formar part els advocats. Luego era el gremi dels advocats i jutges, i així podríem anar citant un a un. És a dir, que venia pràcticament tot per gremis, no? Per gremis de faenes que hi havia a Gandia. Sí, en els anys 50, quan es van refundar la majoria de les germandats, es va decidir, pues, cada un buscava entre els seus companys qui podia ajudar, qui podia col·laborar per a fundar, tant com a membres com també econòmicament. Pues anem a conèixer ara el que fa referència al Cristo Resucitado, que es va crear en l'any 1955, en un grup escultòric, Josep, de 1957, de la imatge del Crist Resucitat, autor Antonio San Juan Villalba, un artista de dalt a baix. Tornes a citar un escultor valencià que té molta obra en Gandia, o sigui, no sols el Crist Resucitat, ara en aquest moment no em ve al cap, però té, a veure, bueno, quan em vingui al cap us ho diré. Justament la data de 1955 és la data en què es funda les germandats que van iniciar la Setmana Santa en l'any 51-52, decideixen unir-se en un grup, en una fundació o en una federació, o diguem-li, ella és la Junta Major de Germandat, i es va fundar en febrer de 1955. Bueno, jo us puc assegurar que ni Àngels ni Josep tenen un sols paper davant, és a dir, tots els que estan dient, ho diuen d'estudi i de ser gent que s'ha preocupat sempre
per la Setmana Santa de la nostra ciutat. En este cas, la pregunta per als dos Sánchez, Josep, quasi podríem instaurar una visita obligatòria, no?, al museu on estan ubicades aquestes fantàstiques talles, perquè la gent moltes vegades és la gran desconeixedora d'algo que veu, que a lo millor participa per tan sols en els dies de Setmana Santa, quan realment hi ha molt, molt que veure i que rascar. Sí, aquesta és la gran demanda que tenim ací en Gandia, poder tindre un museu on poder exposar tota la gran imagineria que tenim. Com he dit, heu dit abans, la imagineria de Gandia és molt rica, és molt barroca, no és tan austera com la del centre d'Espanya, i és una llàstima que estiga tapada. El nostre museu és bàsicament per a protegir les imatges, per a tindre-les allí totes, i l'única forma de veure-lo, visitar-lo ara, és, com bé has dit, els dies abans de Setmana Santa. Des de fa uns anys tenim instaurades les visites de col·legis i enguany ha sigut un èxit total, tant de matí com de vesprada, al llarg de tota la Setmana Santa, inclús la setmana anterior, han estat venint grups de persones, sobretot de col·legis, de xiquets que estaven allí, pues, s'explicaven tots els passos, què volien dir, les escenes bíbliques, inclús han vingut gent de la universitat, de grups d'universitaris, també a visitar el nostre local museu. I realment, pues, ahí està la nostra reivindicació de poder fer un museu bonic on poder exposar-ho tot l'any. Perquè en aquest cas, Josep Àngels, una cosa queda claríssima, no? La Junta Major de Germandats de la Setmana Santa no sols es dedica a estos 7, 6, 14, 15, 23 dies de Setmana Santa en si. Hi ha una acció social darrere de vosaltres immensa i que també moltíssima gent es coneix. Sí, un dels principals objectius de la Junta Major és fer acció social i, com has dit, al llarg de tot l'any estem fent activitats per a recaptar fons i ajudar als que més ho necessiten, sobretot en aquests últims temps. N'hi ha tres actes principals al llarg de l'any en els quals participen totes les germandats i organitza la Junta Major, que són el dia del cofrade, on ens reunim tots i participem en un dinar i en activitats per a recaptar fons. I que parlem, perdona que t'interrompisca, de vora 1.000 persones i de vegades més de 1.000 persones. Sí, sí, efectivament. Això es fa en el mes d'octubre, normalment. Després tenim el Teatre Solidari, que s'ompli el Teatre Serrano també de gent que ve a veure una obra que molt de manera gratuïta ens ofereix una companyia d'ací de Gandia. I per últim tenim el sopar de les Creus de Maig, que és el que ens queda pendent ara el mes que ve, on també s'arrepleguen fons. A banda d'això tenim la campanya de Càritas, que del quilo per Nadal, participen en la del preventori, i després en el mes de juliol, en tots els fons que s'han recaptat, fem un repartiment a les diferents associacions que més ho necessiten de Gandia. I en aquest cas, sense oblidar, Josep, que hi ha algunes germandats que sí que instauren algun dia en especial per a fer visita, en aquest cas al preventori, als franciscans, etcètera, etcètera. Sí, entre elles està la germandat de la Santa Faz i el sepulcre que pugen al preventori, la germandat de la Creu, que té relació amb els franciscans, que també fan algunes activitats per a poder-los recolzar, i altres germandats que igual no pugen, però dins, inclús, com vaig comentar el divendres sant, dins de les seues cotes destinen una part per a aquesta acció social, o sigui que, i estan molt conscienciades, i com vaig dir el divendres, això moltes vegades estan dins dels propis estatuts de les germandats. Sempre s'ha dit, Àngels, que qualsevol col·lectiu que no té joventut està condenat més pront o més tard a morir. La Setmana Santa de Gandia està condenada cada vegada a ser més gran, si cap. Sí, i ho vam poder veure de manera molt clara el diumenge passat, diumenge de Rams, una explosió de xiquets que venen en els seus pares, en els seus tios, en els seus amics, veïns, molta gent que vol eixir. El diumenge de Rams es veu perquè van tots en el cap despejat, però a més el divendres sant també van poder veure una gran participació de xiquets en totes les germandats de Gandia. Josep, parla'ns un poc del recorregut que faran les dues imatges. Ixen d'ací del Palau, de la part de la Iglesia, i a partir d'ahí recorreguent per el Ducal Alfons el Vell, el Passeig de les Germanies, el Passeig de Borja, o de Calassans, i a pujar pel carrer Major i entrar ací per Juan Andrés. La
i això és el Crist ressuscitat, i la imatge, quan arriben a, les imatges arriben ahir a la, al principi del carrer Major, la imatge de la Soledat trenca per el carrer Loreto a pujar per Sant Pasqual i fer l'encontre així davant de la porta de l'Ajuntament. Perquè cal recordar, Àngels, que en aquest cas acompanyen a la Verge de la Soledat, la Dolorosa, la Pietat i, bueno, les verges, no? Sí, van totes les germandats que tenen verge acompanyant a la Verge de la Soledat i totes les altres van acompanyant al Crist ressuscitat. Bueno, pues ja veiem com la plaça va omplint-se a poc a poc de gent, gent expectant d'un dia que acompanya, Josep, perquè de ser un dia com així tu, que apuntava àvia fa 3 o 4 dies, apuntava un poc d'àvia, però bueno, es veu que hi ha una mà que diu no, este dia és el meu, i tenir que complir-ho al 100%. Enguany el temps mos a respectar prou, ja era desitjat, perquè portem uns quants anys que quan no amenaça puja el dimecres sant, amenaça puja el divendres sant i estem en l'ahir. Però sí, el sol és esplèndid i la gent té ganes de girar al carrer a veure l'encontre, que un encontre que com a cosa curiosa en Gandia pot datar des de 1865. Eixa època, en eixa any, la Visitatio Sepulcre va desaparèixer per l'arquebisbe de València en aquell entonces, Mariano Barrios. Se feia dins de l'acte de la representació de l'acte sacramental, però quan acabava se feia una espècie de xicoteta processó en el que una verge, que no ara no recordo exactament quina era, però crec que era la de la Immaculada o tal, que se li posava un manto, una capa en el cap, cobrint-la, i se li feia caure. Quan el don Marcelino Barrios va eliminar la vegetació, la va prohibir, en aquí 1860 per ahí hasta el 70 és quan es va iniciar en Gandia el mantindre per substitució de l'acte sacrament de l'acte de la visita de sepulcri, el mantindre això, i entonces naix l'encontre gloriós de curiosament estem parlant de fa un grapat de temps i ha perdurat en el mateix, i parlem, sí, digues, Sánchez. Sí, que podem veure ara en les imatges el nou president de la Federació de Falles, Telmo Adé, acompanyat de la Fallera Major Infantil, que estan acompanyant-nos des del balcó també de l'Ajuntament. I al seu costat i en tots els balcons de l'Ajuntament podem veure a totes les cambreres de les diferents germandats de Gandia que van a estar ahí presenciant des d'un lloc privilegiat l'encontre. I reprenent les paraules de Josep, també fer menció, i especial menció, i incapeu en la Visitatio Sepulcri, algo també que diuen que va ser escrit per Sant Francesc de Borja i que, bueno, la representació cada vegada és més cridanera, la gent acudix més a veure-ho. L'autor està adossat a Sant Francesc de Borja i la pena és que en la data que fixa que vos he citat, de 1850, un arquebisbe de València eliminara. Tal volta perquè volien ser més austeros i en totes aquestes actituds, aquestes... Sí, sí, ahir que ho van explicar en la representació, es va eliminar perquè es van perdre el document que donava la bula per a fer aquest acte. I estava en el convent de les Clarisses, i però es va perdre, no se sap què va passar, i en vista de que no n'hi havia... La llegenda diu que va ser la monja cuinera la que, buscant papers per encendre el foc, la va cremar. Quan el arquebisbe va demanar que si li mostrara la bula papal, perquè es feia perquè hi havia una bula papal. Sí, al no trobar-la, sí, sí, l'arquebisbe va dir pues ja no n'hi ha, ja no hi ha representació. Bueno, però el que importa és que s'ha recuperat i que estan treballant, a més, en moltíssimes ganes per a que siga d'una manera o altra bé d'interès, no sé, primer sí, regional, però nacional en poc de temps. Sí, ahir es va representar a partir de les 6 de la vesprada en el Palau Ducal i realment l'església estava completament plena, amb gent que no podia seure, molta gent vegent-ho. Abans es feien dos actes, ara es feien uno pràcticament millor per a que la gent puga, no sé, disfrutar-ho tot seguit. Hi ha que dir que es recupera en 1976-77 per part de la Junta Major a oferiment de Pluja Teatre, que és el que va detectar, perquè va detectar que es feia la Visitatio.
va vindre la Junta Major a dir podríem fer això i des de i en aquell moment que el president era Antonio Picot i el grup de directius que conformaven la Junta van decidir posar-ho en marxa. De fet, la Coral Sant Francesc de Borja naix en eixe sí de la Junta Major per a poder representar aquesta Visitatio Sepulcri. Van ser un parell d'anys molt durs per a posar-ho en marxa i entonces es feia com es feia antigament, d'eixint de la Col·legiata fins a les Clarisses. En aquell any vam muntar una tarima dalt davant de les Clarisses i la primera part va anar hasta, de Col·legiata a Clarisses i en una torna de Clarisses a Col·legiata per els carrers estretets d'ahir de la ciutat. Posteriorment, pues, per necessitats de carrera o tal, pues, es va passar el trasllat a, uns altres dies i iniciant-se el divendres una part a les 4 de la vespre i la segona part el diumenge de Resurrecció, tal dia com avui, a les 9 del matí. I per últim, ara es celebra tot el dissabte. Cal recordar que el Departament de Cultura ha reeditat 800 CDs a petició popular perquè es van exhaurir i bueno, la gent volia sentir la part musical d'esta Visitatio Sepulcri. Ha editat 800 CDs que a mi em sembla, Àngels, que desapareixeran en un vist i no vist. Sí, ahir podien comprar-los a l'Isida de l'Acte i sí, esperem que n'hi hagin pocs i tinguin que tornar-lo a fer. Si vos pareix, fem una similitud en este cas de la Setmana Santa amb les falles, perquè se me dona, Josep, que avui, diguem, és el punt i final, però demà ja és el punt i inici del 2017. Sí, iniciaríem de nou la Setmana Santa a partir de demà. No és que acabi l'exercici, perquè la Setmana Santa, l'exercici Setmana Santer, no és com en falles, que acaba el dia de 9 de març de Sant Josep. Nosaltres acabem el 30 de juny cada exercici Setmana Santa. Sí, perquè ens queda tots els actes de les creus de maig que fem en el sopar eixe solidari, que amb gran participació de gent, i després també ens queda la participació important en el Corpus. També tenim el concert de Corpus, que el mantenim sempre el dijous de Corpus, caiga com caiga, i després la Junta Major també participa en l'aprovació de Corpus amb els idealots, que són els representants de... Per tant, el nostre inici és l'1 de juliol. Conseqüentment, no pareu un sol instant al llarg de l'any. I parlem d'algo que realment cada vegada em crida a mi particular més l'atenció, no? I és la proliferació de bandes de cornetes i tambors i sobretot eixa tamborrada que és cada vegada més espectacular. A veure, cada vegada les germandats de Setmana Santa estan aportant algo dins de lo que aquests actes que diguem de millora en les seues desfiles processionals o actes, i una d'elles és la creació de bandes i tambors, perquè en realitat de cornetes encara no les han posat ningú. Tots s'han iniciat en bandes de tambors. I enguany ha sigut Sant Pere la que ha creat la seva banda, i anteriorment pues, han sigut Flagelación, Sepulcre... Parlant del Sepulcre, la seva banda porta xirimites. O sigui, primer van posar les bandes i després van instaurar les xirimites, que evidentment, com en cosa típica valenciana, és el que correcte. Dolçaners i tabaleters, el tabalet i la dolçaina, pues, els tambors i la dolçaina. I no oblidem, per exemple, que la de l'ex de Homo, la del Raval, porta gaites. Sí, és una banda que va crear la Germandat en 1997 i ja porta en estos pues, quasi 20 anys d'exercici. I ha anat també evolucionant amb tambors, cornetes, després va evolucionar a posar gaites i ara hi ha algo d'instrumental. O sigui, tot això anirà, suposo que les germandats aniran cada vegada més. Algunes que tinguin en tambors, potser passaran a tindre cornetes. Perquè si diguem, Àngels, que en aquest cas les germandats tenen una vida perpètua per la joventut, en aquest cas les bandes també, perquè es veuen crios, però ja en una il·lusió tremenda. Sí, sí, és una forma d'incorporar-los a les germandats i realment hi ha molts xiquets que tenen moltíssima il·lusió per participar. Enguany s'ha creat la banda de la germandat de Sant Pere i amb més xiquets molt menuts, que tenien molta il·lusió perquè arribara la Setmana Santa i poder tocar el tambor. Bueno, ja veiem que la plaça va agarrant un altre color, la gent ja va acudint, sap que s'apropa el moment
d'eixe tan ansiat encontre. Per cert, una plaça Major que pense, Josep, que des de que s'ha remodejat ha quedat millor per a albergar a molta més gent que abans. Sí, des de que s'ha llevat el sector central que teníem al jardí, conservant encara els pins, pues, ha augmentat la cabuda de la plaça. Plaça que l'encontre es fa de fa uns poquets anys. Antigament anava, ha anat evolucionant també. Jo recorde l'encontre en la plaça Escoles Pies. Sí, des de l'hora no fa molt... Bueno, sí que fa algun any, però el temps passa molt a pressa. I vos puc dir que no és l'únic lloc on es va fer l'encontre. En la dècada de 50, l'encontre es feia en el cantó de Banesto, Banc de València. I jo tinc una foto en la qual en aquesta època el Banc de València estava en construcció a l'edifici i baix estava celebrant-se l'encontre de resurrecció. Conseqüentment, bueno, és història viva de la Setmana Santa i bueno, s'ha pensat en fer algun llibre, algun, no sé, algun document que recopile totes aquestes coses que la gent desconeix? A veure, llibre no ho sé, llibres de la història de la Setmana Santa n'existeixen. En 1996 es va editar un llibre de la història de la Setmana Santa. Posteriorment han anat creant-se altres llibres, la guia artística, una guia de, bueno, una guia de, també de les germandats en els seus escultors, que de curiositats, pues, tal volta no s'ha pensat. Però sí, si analitzeu el millor llibres com la història de el llibre de la Santa Faz o de les Angoixes o el Sepulcre o l'Ecce Homo, allí n'hi ha curiositats que estan recollides. Tal volta seria una bona idea el recollir aquestes curiositats. Ahí és on anava a parar, Àngels, un llibre d'anècdotes, de curiositats, de coses que la gent desconeix o del que puga ser perquè m'han dit que podia haver ocorregut però no està documentat, però bueno, té aquest sabor especial, no? Atractiu. Pues animem algú que tinga interès per este, algun escriptor de Gandia o alguna persona que tinga interès a que ho faça. No serà, Àngels, que no tenim així uno i bo, de veres. Bueno, pues si vol, Josep, per suposar que tindrà el recolzament que calga. Molt agraït, però bueno, ja tens prou faena, no? Ja tinc prou faena. Sí que és veritat que n'hi ha molta gent que coneix molt bé la Setmana Santa, que té moltíssimes anècdotes i que sí que podria fer-ho. De fet, el dijous Sant, quan vam estar així amb el teu company Enrique Bodí retransmitint l'encontre, estava Jesús Montolío, que també és coneixedor de moltíssimes anècdotes, i també li ho diuen: Jesús, anima't i escriu-ho. Pues no seria una mala idea fer un binomi, Josep, Jesús, Jesús, Josep, i algú més que no, n'hi ha, que hi hauria. Ja, és molt, el que el company que em retransmetien com en companyia nostra el divendres, José Torres, té un llibre també escrit de la història de la Setmana Santa de Gandia, o sigui que sí, un gran molta gent en Gandia que podia fer aquest treball. Bueno, ja veiem les confluències dels carrers que van omplir-se de gent, que va desembocar a la plaça, i ja quedarà poc, Josep, Àngels, espera que es troben. Sí, ha fet mitja hora que ha eixit ja la primera germandat i esperem que ja no tardaran molt, perquè és una processó que va a pas alegre, en alegria, i no tardaran ja molt en vindre, i tota la gent ja esperant així a veure l'encontre. Abans hem comentat les falleres majors. També n'hi ha que citar les padrines de Setmana Santa. És l'equivalent principal de la ciutat, tant en falles com ara en Setmana Santa. Molta gent o personal no pensa en aquestes padrines. Jo les citaria molt, molt especialment perquè elles representen a Gandia durant aquestes fetges. I qui millor ens pot parlar que Àngels, que ha sigut padrina de la Setmana Santa. Sí, i a més la padrina de la Setmana Santa és també cambrera del Crist Ressuscitat, és la que representa el Crist Ressuscitat en el dia d'avui. Avui és el dia principal. Jo recorde com super emocionant la processó està anar darrere del Crist nostre, jo és el meu Crist de fet, i realment ser padrina de la Setmana Santa és tot un goig, és un honor, i realment representes a totes les germandats, eres molt ben acollida per totes les germandats, es porten tot superbé. Què he de dir de la Junta Major, que estan sempre pendents de que tot t'ho pugues disfrutar, i és realment un càrrec que poques persones el poden disfrutar, però que realment mereix molt la pena. Perquè en aquest cas, les vegades que jo he entrevistat a les madrines, bueno, tenen un record imborrable de per vida. Sí, sí, però és que és tot l'any, és multitud d'actes, quasi totes som d'alguna germandat, coneixem molt bé els actes de la nostra germandat, però no pots conèixer bé tots els actes fins que no estàs dins.
i és impossible acudir a tot, sobretot en la Setmana Santa, perquè n'hi ha molta acumulació d'actes, n'hi ha molts que són tots a la vegada, però la Junta Major ja s'encarrega de que a tots els actes que puguen anar i que no fallen, que no es quede ninguna germandat sense la visita de la padrina i de la presidenta, i realment és impossible anar a tot, però s'intenta fer lo més possible. Hem vist a Maite tota esta setmana participant cada dia en dos processons i visitant a totes les altres en les que no podia desfilar. Jo és que, no sé, vull posar-me en plan reivindicatiu. Ahir, concretament ahir, una persona estava comentant-me que no era el mateix, la padrina no és el mateix que la fallera major, i jo li estava dient que és tot el contrari, és exactament el mateix, té el mateix reconeixement a nivell de la ciutat, se li dona la mateixa insígnia, el mateix decret d'alcaldia, és la representant per de la Setmana Santa de la ciutat en aquestes dates, i és una persona que ho viu, com Àngels ha dit. Jo he tingut l'ocasió, per les circumstàncies que m'ha d'estar al costat de Maite durant molts dies seguint-la, i vol arribar a tot, i vol estar ahí, i ho viu com ningú, vamos. Un agotament que no existeix, encara que facis mils de metres, encara que camines, que corregues, que aplegues, tingues que anar a este acte, a l'altre acte. Suposo que quan aplega una madrina a casa per la nit, caurà rebentada, però jo penso també que té ganes d'alçar-se perquè el dia següent tinguin més actes. Sí, sí, durant aquesta setmana no t'importa. Dors molt poc, estàs molt cansat, has de fer moltes coses, també has d'anar a la peluqueria i tot, i arreglar-te, evidentment, però, clar, ho fas molt bé. Jo, respecte de lo de les falles, el que voldria reivindicar és que no som una competició, no som ni un més que l'altre ni res, som complementaris, són dues coses diferents i que no tenim per què competir per ser un o més que l'altre. De fet, n'hi ha moltes persones que pertanyen als dos col·lectius i ho porten perfectament bé. N'hi ha moltes famílies que es visten de falleros i al cap d'una setmana es visten tota la família de cofrades, i que no és ninguna competició. Els dos col·lectius arrepleguen moltíssima gent, tant un com l'altre, un és més festiu, l'altre són més de religió, però que no tenim per què competir ni per què posar-nos en plan de ser més que l'altre. Aquestes paraules parlen a les clares d'aquest espírit humil i cristià de la Setmana Santa de la nostra ciutat, i si em permetiu, jo voldria fer un record i un abraç a una de les padrines que ahir no va poder eixir, Maria Consuelo Martínez, pareix que està malalta i conseqüentment, bueno, és una persona que viu intensíssimament cada moment també del seu pas des de fa moltíssims anys. Sí, tenim a Txelo, que el divendres amb molt de dolor per part seva no va poder eixir, i li vam enviar un saludo i esperem que tinga una pronta recuperació. És Txelo Ix des de fa moltíssims anys, de la seva germandat, de la flagel·lació com a representant, com a cambrera, i la van tirar molt de menys. Jo parlo com a periodista, en este cas, i com a nebot d'ella, perquè és una persona que viu intensíssimament i ha moltíssima emoció cada minut. I estic sentint-vos parlar, i el fallo jo també el faig, quan parlem de padrina i cambrera n'hi ha que distingir ese matís entre les dues paraules. La padrina normalment és la persona que ha batejat, ha beneït quan està al pas en el carrer, i la cambrera és la reminiscència, com va citar José Torres l'altre dia, dels antics clavaris que en aquesta ciutat han desaparegut, en altres ciutats com el Cira encara es conserven, i la cambrera és la que és l'encarregada del pas, de la imatge, d'aquesta situació. I Txelo, per exemple, és la cambrera de la flagel·lació. I la padrina, pues, que encara n'hi viuen dels actuals passos, o dels passos nous, que n'hi ha padrines, és la que beneix o bateix el pas. Bueno, ara vaig a fer una pregunta, perdoneu-me la meva ignorància en aquest cas, però ja que tinc a dues persones que saben pràcticament de tot de la Setmana Santa, hi ha molta gent que diu que això és diumenge de Pasqua, altres diumenge de Resurrecció, altres diumenge de Glòria, i tot desemboca en la Pasqua Florida. Realment, totes les tres excepcions que acaben, o les quatre que acabes de dir, són a Xina. És el diumenge de Pasqua, perquè es celebrava la Pasqua, els jueus celebraven la Pasqua en aquesta època. Però també és el diumenge de Resurrecció, perquè quan Crist ressuscita estem en el mateix període. La diferència, pues, que diguem, es celebrava el diumenge de Pasqua antes de la mort de Jesús, era en aquesta època. Jesús va morir en el que és la Pasqua. Clar, el ressuscitar és la Pasqua de Resurrecció. Això és el matí, més o menys, del que... Bueno, pues,
X despejada, que diria algun matemàtic. La veritat és que és curiós, perquè segons en qui parles, ja, no, això és diumenge de Pasqua, no, de resurrecció. Bueno, pues totes les excepcions són bones. Jo citaria unes paraules que li vaig sentir ahir a l'abat de la col·legiata, don Àngel, que igual que felicitem la Pasqua del Nadal, també hem de felicitar-nos en aquests moments, la Pasqua de Resurrecció, i donar-nos la felicitat, per lo menos els que som creients, felicitar-nos com felicitem en el Nadal. Sí, és que així s'ha perdut prou, però en els països europeus és molt comú felicitar-se la Pasqua, enviar-se cartes, postals de felicitació i, si no, algun regalet, alguna cosa. Bé, ja comencem a veure les primeres imatges dels caputxinos. Està ben dit aquesta excepció, Josep? Sí, és un caputxó el que portem en el cap, cobert per una tela, però és un caputxó. Per tant, la gent, pues, els caputxinos. Perquè en este cas, Àngels, molta gent, moltíssima gent, diria el 99%, així diuen les germandats. I la cofradia no acaba d'entrar, no és una paraula que no acaba d'entrar així. Sí, la cofradia, l'altre dia José Torres mos ho explicava molt bé. La cofradia és tot el conjunt i cada cofradia pot tindre passos, dos passos, a lo millor. Diguem que cofradia és una paraula més ampla, arreplega un terme més ampli, i pas o germandat és algo més concret. Però bueno, en realitat ja l'accepció estem utilitzant-la ja en igualtat de condicions, cofradia o germandat. Però si en Gandia totes les germandats es diuen hermandad de tal, no n'hi ha ninguna que es diga cofradia. Bueno, pues si voleu comencem a comentar ja qui són els passos que estan entrant a la plaça major de Gandia. En este moment, ara per este costat és la Dolorosa, que entra per el carrer Sant Pasqual, i per el carrer Juan Andrés està venint entrant la germandat de l'entrada de Jesús de Jerusalén. Darrere d'ells, de l'entrada de Jesús, està la Santa Cena. Ja que vorrei comentar que avui entren sense bàcul. Sí, el bàcul és per a processionar. Encara que li diguem processó del diumenge de resolució, anem sense l'ornament del bàcul o el cirial. Entrem en algo més lúdic, que a Déu gràcies pense que mai, millor dit, ja fa molts anys que es va abolir, i era, Josep Àngels, tirar xotxos, perquè de quan en quan algú hi ha descalabrat. El sentit comú ha tornat a les seues raons. Abolir no és abolir per a prohibir. No, ja, clar. Continuen donant-se els xotxos, però donant-se. Però no tirant-se. Vull dir, el que hem intentat mentalitzar és als nostres cofrades i germans que conformen les germanades, que evitarem aquesta tirada, perquè havia molts accidents de pegar-li una persona en el cap i fer-li un xitxo, que per això es diuen tirar el xitxo. Jo he vist pegar-li un home en el cap i obrir-li el cap ahí, i passa de ser un dia d'alegria a ser un dia de disgust. Bé, ahí continuen entrant ja les germandats a la plaça Major, que pràcticament està abarrotada de gent, i lògicament de totes les germandats. Contamos la de Sant Pere. Sant Pere en estos moments per este costat, darrere és el silenci, i per l'altre costat estàvem venint d'entrar darrere, ara no me'n recordo perquè he perdut la vista. Hem vist la Dolorosa, que té molt de... Allà hi vegem a la Verge de la Soledat en el manto negre encara. A mi m'agradaria que, si s'enfocara bé la cara, té una expressivitat. Pues el nostre realitzador no tardarà en fer-ho, perquè en això és un autèntic mestre, i la veritat és que és una imatge que impacta. La vegues de prop, la vegues de lluny, és realment algo exquisit. També vegem ahir a les cofrades del silenci, elles no van tapades, i no sé si serà un perill per a elles després estar ahir enmig de tots els caramels. Ahí tens un pas que és algo conegut per tu, no, Josep? Bueno, a banda del conegut, abans està la flagel·lació, que la veurem, i darrere està l'exeomo, del qual és segut germà major. Ahí tenim aquesta imatge realment expressiva en aquest manto, en aquest dol i en aquesta expressió, lògicament, com hem dit abans. És una expressió de dolor per la mort del seu fill, que ojalà canviara d'expressió, quan igual que li llevem el manto per ser un manto alegre, la Verge canviara d'expressió d'alegria quan veu el seu fill. Pues tal com estava avui la informàtica, no em semblaria una locura que en un paio d'any poguera passar. Sí, igual que per a entrar-la i treure-la del palau, la Verge baixa i puja. Són curiositats, sí, que parlàvem antes. També podria ser. Ahir vegem a la germandat de la Santa Faz, Nazareno davant, la Santa Faz.
i el llacent que ve darrere. Ja es nota el nerviosisme per part de la xiquilleria que també està en la plaça. Tenen ganes, és realment algo que tenen ganes de viure en directe. De fet, quan diem de tirar xotxo i tal, sempre els que som directius de les germanes recomanem als nostres cofrades que el que porta ulleres en la plaça no les tinga posades. I ahí està el que antes parlaven, que no es veu, la gent que està organitzant, la gent voluntària que està posant al puesto, bueno, voluntària, d'una manera o altra, sí, perquè tenen molta voluntat en que les coses isquen perfectament. Sí, continuen entrant els cofrades de les angoixes per acompanyar el Crist ressuscitat, i ahí vegem com estan ja preparant a la Mare de Déu per a llevar-li el manto este. No tardarem a veure com cau la capa, i el que diem, ahí està ja pràcticament tot preparat. Qui dona aquest tret d'eixida per a que la gent es comenci a llançar els caramelos, Josep? El tret en realitat no dona un tret d'eixida. Sonarà una música de ressuscitat, de glòria, i ese serà el punt de partida de l'encontre i de llançament de caramel. L'aleluia de Händel, sí, no? Sí, perdó, l'aleluia. Bueno, pues podíem ja començar el conte enrere. Sí, una vegada estiguen totes les germandats dins de la plaça, pues les imatges, perquè el Crist ressuscitat pararà a la entrada de la plaça justament del carrer Juan Andrés, com la Soledat està parada així en Sant Pasqual antes d'entrar a la plaça. Però fins que no arriben tots els cofrades, pues no podem donar inici. Bueno, la germandat de la Bona Mort crec que és ara la que està ahí, no? Una germandat que pensa que ha guanyat molt des de que va canviar un poc, no? la vesta, que era antes gris. Totalment i negra, gris. I ara, no sé, és molt més lluïdora, pensa. Bueno, en aquella època el gris no és que guanyara més, era una època més sèria, més sobrietat, i les germandats igual pues, tenien aquestes túniques més sòbries. Després, conforme ha anat avançant el temps, pues, moltes han canviat, inclús la seva capa, per altre tipus de capa, i va evolucionant. Una diversitat enorme de colors en les vestes i que dona aquesta lluminositat. Vulguem que no vulguem, a una Setmana Santa que, com tu bé has dit, Josep, bueno, pues ja no és tan sòbria com era abans, tan serena, tan seca. És que no és el mateix, com he dit abans, la zona del centre, que és sobrietat andalusa, que la zona levantina, que així tenim un altre caràcter, el caràcter mediterrani, de llum, sol, i entonces tenim l'alegria eixa i la representem en les nostres vestes. Sí. Perquè jo recordo de minut i ja fa prou anys, bueno, es tapaven els sants en aquestes èpoques en un mant morat, era pràcticament impossible jugar en el carrer perquè el cridaven l'atenció. Bueno, pues tot això era el que portava l'època. Ara, pues bueno, és diferent i pense que molt més vistós i cridaner de cara a cada vegada més gent de fora que ve a veure la Setmana Santa de Gandia. Bueno, durant el que és la Setmana Santa de Gandia és sèria, o sigui, no és tal. Avui canvia, avui és un dia d'alegria i vistositat, evidentment, però que malgrat aquesta alegria mediterrània que tenim de la zona del Llevant, dins de les nostres poblacions, tant del voltant, Oliva i tal, la Setmana Santa és sèria, o sigui, respectem les nostres creències i procurem desfilar el més adequadament. Sí, això en seu dia també el nostre pregoner de l'any passat, que en dia que a pesar de la gran participació de gent, de la quantitat de gent que participa, que són actes molt serios en les processons, es desfila bé, no es creua, no es reparteixen tonteries com abans es feia i com continua fent-se en altres poblacions, sinó que així estava tot molt ben organitzat i que la gent era molt respetuosa, tant els cofres com la gent que estava mirant-lo. Bueno, ahí tenim la imatge, una imatge magnífica, realment espectacular. Ja hem citat que és el seu autor és Sant Juan Villalba, un autor molt reconegut en tota la zona de València. Ja van les autoritats darrere, també unes autoritats que pense han disfrutat d'una Setmana Santa que no podem posar ni una coma, Maria Àngels enguany, en el 2015,
crec que quedarà en els anals de la història. Esperem que l'any que ve, diguem, que el 2017 quedarà en els anals de la història, perquè sí, any darrere any està millorant-se. Sí, esperem que cada any siga millor. Enguany realment estem tots molt contents de com han eixit les coses. Ahir darrere del Crist ressuscitat vegem a la directiva de la Junta Major i veurem també a la padrina ara quan passe el Crist i la corporació municipal i les autoritats que ens acompanyen. Com hem dit abans, avui és el dia d'alegria de la padrina, perquè és la cambrera del Crist ressuscitat. Totes les germandats tenen la seva cambrera, que són les que cuiden el pas i tal, doncs ella és la cambrera d'aquesta imatge. Darrere vegem la banda de música, que suposem que estarà interpretant la marxa Resurrexi de Jacobo Ferrer, que és del Crist ressuscitat. Com he dit abans, en 1866 acabava la Visitatio i es descobria una verge i tocaven els Resurrexi ja en aquella època. Jacobo Ferrer, que no és un mestre, és un enorme mestre, la veritat és que és una eminència musical. I ahir, mira, vegem en imatges a Julio, component de la Junta Directiva de Junta Major, en l'àrdua faena d'organitzar a totes les germandats dins de la plaça. I no cregueu que fem cas moltes vegades, sinó ja. Li costa. És que estem parlant d'una barbaritat de germans de totes les cofraries. Sí, ara en els planos que veurem a continuació veurem quanta gent eixi avui, quanta gent està mirant, no tots eixen avui, tots els cofrades no eixen avui, però sí que eix molta gent. Ja vegem a les autoritats acostant-se a l'Ajuntament per anar al palco. Ahí tenim el debat, que és un genio, el retorn del Grau, que bueno, d'una manera o altra també és una persona molt volcà i s'ha fet en el districte marítim en 4 dies, perquè bueno, ha demostrat que ser jove, ser retorn, és algo que realment pot anar a tots els llocs. Bueno, pareix que ja la gent es comença... Darrere ja veiem... Ja sí, veiem a la padrina i a la presidenta Maite Vidal i Maria José Martí, acompanyats dels membres de la directiva. I ja els cofrades que s'animen a tirar algun caramel abans de l'hora. I els germans majors de les 18 germandats també. I alguna germana major? Que n'hi ha. Ja entra el Crist acostant-se dins de la plaça. Ahir sí que, si mos sentiren ara els nostres cofrades, demanaríem que la tirada de caramel siga prou suau, perquè fa mal. Que tiren a l'aire, simplement. Bueno, ahir tenim ja el plano de l'Ajuntament. L'alcalde que acaba d'entrar en primer lloc, l'abat... I la Mare de Déu, que ara, per un sistema que tenen, en cordes, es tiraran i li caurà el manto. És un la presidenta de la Junta tenen. Major i la padrina de la Setmana Santa, Maite... Maite Vidal Nogueres, acompanyada de la presidenta Maria José Martí Ferrer. I el Crist, ricament engalanat amb flors, també hem sentit comentaris que al llarg de tota la setmana totes les imatges han anat molt engalanades en flors, estaven totes molt boniques. Pues la gent ja està nerviosa, ja comencen, ara apareix ja que va aixer definitiu encontre, Josep, entre la mare i el fill ressuscitat. Sí, ahir podeu veure un poquet la reforma de l'Anda de la Soledat. I és típic també utilitzar espitos per al dia de l'encontre. Estem sentint-los de fons. En alguna zona molt propera, la zona de l'Alcoià, a aquesta processió es diu dels xiulitets. Bueno, pues ja pràcticament tenim l'acte en pleno apogeo. Ahí està ja, aquesta explosió d'alegria, Josep Àngels. I el mant que es torna del negre a un blau espectacular. Lluint tot el seu esplendor, el mant que antes ha descrit Àngel, de blau, en les estreles. I ara hi hauria que veure la cara a Maite. I l'Aleluia de Händel, una peça que a pesar dels 16 anys que té, és una peça que li dona un caràcter especial a aquest encontre.
Jo penso que és l'alegria del Llevant, ja ho he dit antes, de la zona mediterrània. Però és esplèndid, la emoció te pot embargar, m'està embargant a mi en aquest moment que estic així sentat mirant-ho i no estic ahí baix participant. Pues si us pareix, guardem un poc de silenci per a veure aquesta explosió d'alegria, aquesta música, aquest soroll, aquests pitos, tot pràcticament que fan que sigui un diumenge tan especial. Com bons valencians, la nostra bona tronada mascle. L'alegria de la gent és desbordant i una cosa que ja iniciem a partir d'ara, la Pasqua de la Resurrecció. Ara ja hi haurà els grups de joves que estaran ahí preparant-se per anar a dinar fora al camp, a volar el cachirulo. I a volar els cachirulos en la platja. Això últimament s'ha perdut, lo dels cachirulos, penso jo. N'hi ha algun que es vola, però no és com abans. No és com abans que anàvem tots a la platja en el nostre cachirulo. Tampoc teníem ni iPhone, ni iPad, ni coses d'aixes. Teníem un cachirulo i poc més. Evidentment, l'iPhone ara tindríem que posar una cordeta i a veure si vola. Esplèndida imatge en la col·legiata Alfons, que enguany el cartell de la Setmana Santa estava representat. Sí, era la col·legiata representant a Gandia i el caputxó i la creu representant els actes de la Setmana Santa. Ahí veiem quantitat de colorit, tota la gent ahí en els seus caputxos posats o llevats. Ara n'hi ha una tradició que és alçar el caputxo al revés per a replegar caramels, el que caiga. És una tradició no escrita, però que la gent ho fa ja. Ja és a replegar el que es tira des dels balcons de l'Ajuntament. Ahí veiem a Maite. Maite està que no cap en si. I no oblidem a la presidenta de la Junta Major de Germandats, que també la satisfacció li se nota en la cara. Sí, ahí veiem la seva cara de satisfacció. Ara ja el públic és més clar, es barreja completament entre els cofrades i els que s'acosten també a replegar algo de lo que tiren des de l'Ajuntament. És curiós, igual han repartit 10 quilos de caramelos en la Setmana Santa o en el divendres i avui desvanit si se'n van entre els grans. Sí. Mira. Ahí veiem a la casa del caramel. La filla de Maite vestida de... del cofrade del Sant Sopar. El cartell, mireu, que bonica imatge. Ahí baix sobrescrit el caperutxo, la creu i al fons la col·legiata, com si l'haveren pintat nosaltres. És de Telesat. I inclús pareix que les campanes avui tinguin un tanyit especial, eh, Josep? Sí, és l'alegria de les... Ara, hem vist una imatge del campanar que el pobret està per restaurar. Ahí veiem com ha quedat de bonic el trono de la Mare de Déu de la Soledad. I la gent que no es meneja de la plaça Àngels. Sí, ahí estan tots felicitant-se les Pasques, despedint-se dels companys cofrades i gaudint d'este dia. Bueno, la gent ja comença a donar-se compte que això ja té el punt pràcticament i final en el que fa referència a aquest diumenge de resurrecció, Josep. I ara ja, a partir d'ara, a casa, a canviar-se i a passar les Pasques com cal. Com he citat abans, jo, recollint les paraules de l'abat de la col·legiata nit, jo felicito les Pasques de resurrecció a tot el món i als meus companys que han estat així fent aquesta retransmissió.
Sí, agraïm també des de la Junta la col·laboració de Tele7 en la retransmissió d'este encontre d'avui, al igual que el dels actes dels dies d'esta Setmana Santa, que ens ajuda a que tot el món conega més el que és la Setmana Santa de Gandia. Perquè en este cas, i ara parlo per mi, per a mi això no és un treball, no és una faena, és un goig, és un disfrute, i més en gent com vosaltres, que sou una enciclopèdia de vivient. De luego, aquestes coses es fan per, a banda de perquè sentim la nostra fe i religió, es fan per pròpia voluntat. No tenim res a guanyar. Bueno, és una tasca de divulgació, de donar a conèixer també, i de moltes vegades, bueno, hi ha gent que per desgràcia no pot eixir de casa perquè és major o està un poc impedida, bueno, pues que puga disfrutar, aportar-li aquest trosset d'alegria dins de la seva casa. Ahí tenim a la candidata socialista Diana Morant, ara ja no està en imatges, que també, bueno, pues ve a disfrutar des de l'Ajuntament d'este encontre, i han estat tota la representació del panorama polític, Josep, de la nostra ciutat, i Àngels. Ahí veig una altra modalitat, que és posar un paraigües al revés. Sí, de fet, si citarem a la germandat que ha portat la Verge de la Soledat, és una germandat que antigament era la germandat de la Corporació Municipal, però molt antigament. I ahí acabem de veure també el germà major de la Germandat de la Soledat, José Ignacio Moreno La Torre, i la seva cambrera María Dolores Evadilla, que són els que han presidit darrere de la Soledat la processó, en la part de la Soledat. Bueno, pues si vos pareix, comencem a posar punt i final, anirem a buscar convidats, i en este cas, Àngels, moltíssimes gràcies per aportar-nos sempre, bueno, aquesta sapiència que aporta, bueno, aquesta veterania, entre cometes, dins de la teua joventut, en el que fa referència a la Setmana Santa. Josep, moltíssimes gràcies per aquesta informació exhaustiva. A vosaltres per convidar-nos, sí. I nosaltres anem, si no passa ja res, a buscar els nostres convidats que tenim en la sala contigua. Anem a buscar, sense que... emocionada, és... La madrina de la Setmana Santa realment està emocionada, i bueno, és que un dia així, a Maite, això no té nom, no? És algo que es quedarà de per vida en la memòria d'aquesta persona. Sí, ha sigut una Setmana Santa impressionant. Com diria el nostre senyor, tot està complit. T'esperaves tindre bueno, una Setmana Santa d'aquestes característiques, perquè ho ha portat coses noves. El temps ha acompanyat, la gent ha respost, ha sigut realment de 10. Sí, ha sigut vamos, extraordinari, i jo la veritat que he disfrutat, m'he emocionat moltíssim i l'he viscut molt a tope la Setmana Santa. Si una mare que té 3 fills, 4 fills, li dius quin fill vols més, no saps què dir. Suposa que quin acte el quedaries. Serà difícil, no? Molt difícil, perquè ha sigut, té molts actes, té moltes coses que jo no coneixia, i crec, vamos, tot, jo crec que tot, però el d'avui ha sigut impressionant. Ens quedem en el que veiem reflexat en el teu rostre, la felicitat i l'emoció d'una Setmana Santa inoblidable. Moltíssimes gràcies. Maria Josep, pense que el que ha dit Maite és lògic, no? Es queda en tots els actes, i pense que una Setmana Santa repeteix de 10, no, de 10 i mig. La veritat és que sí, els actes tots han sigut meravellosos, moltíssima participació de la gent, i la veritat que nosaltres estem molt contents, i que cada vegada participi més gent, encara més contents. És que el diem, l'any passat parlaven d'un 10, el 2014, enguany continuem parlant d'una nota elevada, però amb més gent, perquè realment ha sigut espectacular, una explosió de gent en tots els actes, en el carrer, en la visiteta o sepulcri, en totes les professions, realment a tindre en compte. La veritat és que sí, enguany hem vist moltíssima gent, crec que ens ha desbordat la quantitat de gent que n'hi hava, perquè
així la plaça avui no cabia la quantitat de gent, perquè en el carrer Major hem passat matos i estava a tope també. La veritat és que és meravellós, eh? La veritat que sí. Per a finalitzar, punt i final. Avui, el diumenge de resolució, però demà a treballar ja per la del 2016 i molts actes que encara teniu per davant, la Creu de Maig, etcètera, etcètera. Pues sí, la veritat és que sí, avui hem acabat la setmana en la resurrecció i a partir del dilluns es comença a treballar de nou, que és lo que nosaltres per lo que estem així, per a treballar per la Setmana Santa. Mare José, de tot cor, enhorabona. Moltíssimes gràcies. Alcalde, ha disfrutat minut a minut d'una Setmana Santa realment impressionant, espectacular. En la gent, en tots els actes, realment va tindre en compte, va enmarcar. Bueno, jo si alguna, tots els anys són, han sigut, perquè han dit una Setmana Santa potent, però jo este any, no sé, he notat que una Setmana Santa de moltíssima gent, de molta gent al carrer, de les processons a tope, de participants també, des del diumenge Ram, jo diria des del divendres anterior, ja, bueno, ha sigut algo espectacular, que evidentment hem viscut com se té que viure una Setmana Santa, en la solemnitat que requereix, també en l'alegria avui que tenim que tindre per la resurrecció, però bé, una manifestació dels catòlics que ha plenat Gandia, i jo l'he vist més plena que mai, i la gent té molt de respecte, i la gent, bueno, a mi particularment, jo dels 4 anys que estic, que com a alcalde, però com a oposició també, i antes també, perquè m'ha agradat sempre la Setmana Santa, penso que este any algo ha tingut un punt més de madurez, de solemnitat, totes les cofradies han col·laborat moltíssim i la gent ha col·laborat moltíssim, i el temps ha acompanyat, que això és importantíssim. Entonces, jo, vamos, com ha dit vostè abans, un 10 i mig este any per a la Junta, per a la Madrina i per a la Setmana Santa i per a Gandia. Diuen que si un bon dinar no està amb un postre corresponent, no acaba de ser un bon dinar. Anem a centrar-nos en l'acte d'avui. Realment espectacular, aquesta alegria, aquest desbordament de gent, la plaça plena, realment, a més, en un control organitzatiu envidiable. Un 10 a la Junta Major de Germandats i a tot el món que col·labora, perquè no podem oblidar ni a la Creu Roja, ni a Protecció Civil, està tot fins al mil·límetre. La veritat que ha estat molt ben organitzat, molt bé. Avui n'hi ha un diumenge de resurrecció que no ha hagut ningú fallo. I a més ha hagut moltíssima gent al carrer i un diumenge d'alegria, perquè després de la Setmana Santa de Passió pot haver un diumenge de resurrecció que també hem de traslladar a la vida. O sigui, este és un dia d'esperança i la gent avui càvega més. Està veient que el país està avançant i avui hi ha alegria i comença l'alegria, i avui és un dia per a tots, bueno, pues, tots els catòlics, és un dia molt important, és un dia en el que se reafirma aquest milagre que és el naixement de Jesucrist, i per tant avui tots els catòlics estem contents i a més avui acompanya tot, és que acompanya el temps, la gent, l'alegria. La veritat que és un dia magnífic, i una organització tant de Creu Roja, Protecció Civil, Policia Local, Policia Nacional, en fi, estan tots al carrer per a que els ciutadans tenen que fer el que tenen que fer, que és disfrutar del dia d'avui. I és que portem l'administració, tenim que velar, igual que la Junta, té que velar per a que tot estigui organitzat. Jo penso que no n'hi ha ninguna queixa, ninguna. Avui ha sigut un dia fantàstic i, per tant, alegria per a tots i un gran dia, un gran dia. La veritat que és un gran dia. Alcalde, a disfrutar de la Pasqua, mai millor dit. Molt bé, feliç Pasqua a tots i a disfrutar. Moltíssimes gràcies. En les paraules de les autoritats avui, així en l'Ajuntament present, Maite Vidal, com a la madrina de la Setmana Santa 2015, Maria Josep Martí, la presidenta de la Junta Major de Germandats i la primera autoritat, l'alcalde, que estava desvenit de veure com s'ha desenvolupat esta Setmana Santa del 2015. Per la nostra part, res més que afegir, simplement felicitar-los les Pasques, aquesta frase que ens ha dit Josep Tarassó, felicitar, com no, als nostres companys, als tècnics, a totes les persones que han fet possible aquesta retransmissió, i a tots vostès, que passen una Pasqua fantàstica. Moltíssimes gràcies, bon dia i a ser feliços.